Al signor Brandman! Al vicari! La signoretta Wilmot! Arribem tard. M'han vingut a l'hospital fins fa mitja hora. No es preocupi, madame Arcadi, no ha arribat encara. Endavant, per favor. Em sembla que l'hem passat a la pujada. Ah, llavors no trigarà. Estic encantada que hagin pogut venir. Seguin, seguin. Estic emocionadíssima. Sento una veritable curiositat. Garanteixo que la Violeta es portarà bé. M'ho ha promès. No feia falta. Estic intrigadíssima. Només he vist a madame Arcadi dues o tres vegades al mercat. I no l'he vist mai que fes, com li diria jo, res especial. M'entenis, eh? Sempre. Per descomptat, és una dona estranya. Jo la vaig veure una nit de Sant Joan vestida amb una mena de vestimenta índia al turó. Sense això, no hagués caigut que era mèdium. Després vaig investigar. I sembla ser que ha estat, durant molts anys, com a professional mèdium a Londres. Ah, mira. Quina gràcia, veritat. Que hi hagi qui es pensa que això és una professió. A mi em sembla molt lucratiu. Vostè creu en això? Creu que hi ha alguna cosa de certa en tot això? No crec, però és notable la facilitat en què la gent se deixa enganyar. Però vostè sí ho creurà. O creu vostè que tot és una enganyifa? Jo sospito el pitjor. Espero una xerraida professional. Necessito un tipus d'impostor per al llibre que estic preparant. Serà un dels personatges més importants de l'obra. I espero trobar-lo amb ella. Si més no, el seu argot i alguns dels trucs de l'ofici. Fa molts anys que no veig una sessió i vull refrescar la memòria. Així, això no és del pas tot nou per vostè. No! Quan era petit venia una tia meva a passar temporades amb vosaltres. S'imaginava que era mèdium. Oh. A la sobretaula solia caure en els més complicats tràngols. A la meva mare li encantava. Sap llegir el tarot? Perquè a mi m'agradaria que em tiressin les cartes. Ah, espero que sí. Però sobretot, per favor, hem d'estar ben seriosos i fer veure que ens creiem tot el que diu. D'altra manera, dirà que no juga. Es podria molestar. Seria molt cruel donar-li un disgust, eh? Serà bon noi. L'ha assistit vostè alguna vegada, doctor? Vull dir, com a metge. Sí, va tenir la grip al gener. Ja saben que només fa un any que és aquí. I he de dir que no la vaig trobar gens psíquica. Sempre havia suposat que es dedicava a escriure. I quina classe de llibres escriu? Té dues classes. O bé contes de fades amb boscos encantats, plens de les més capricioses flora i fauna, o bé biografies entusiastes de nobles de segon ordre.